Que no surt. Deixa'ls Pokémon. Tenc puta gana. I aquests no volen anar a menjar, jo vull anar a les puta japo. Vale, mejor. Tens Pokémon aquí. Adiós. Recuerdos de part de mi mare. Recuerdos. Volem donar recuerdos de la mare d'Anna Carme. Hola, mare d'Anna Carme. Tenc gana. Okay, bye. Vinga, on anem? Ara anem en el Domino Pizza. Que està allà baix. Ara farà tu i començarà a tremolar. Aquí. No sabia si era per allà. Què estem fent? Vés a puta Pokémon. Ara que estem aquí davant, me cago en sa mare. Deixa ja el Pokémon, tinc gana. Pues entra. En sèrio, ha fet aquest joc el dimoni. El puto dimoni ha fet aquest joc. El puro dimoni. Ja vull sushi. Tengo de litro, sí. ¿Tienes una de litro? Sí. Este es un delito. ¿Qué puro entonces? La parrilla. La barbacoa de las hawaianas. Perfecte, gràcies. També t'he de acabar totes. Sí, no te falta. Ai, jo vull anar a Hòstia, és molt gran. On anem? Baile. Sofàs de sordencs. Que tinc fred. No faig spa, va tot anar a fer pip. Sou hipster, Després jo... Mira els meus. No, avui esteu d'aquí, el meu avui aquesta, que m'agrada. Però jo m'agrada l'exagerat, pues. El meu se'n pot de grimo. Ai, calma, aquest de... Sí, aquesta sí que és mi, que està mateix aquí en restaurant. Per això... És que no sé què és. El meló. Mira. Gelatina ratllada, mira, de proteïna. Ai, no, claro. Mira per aquí. Quan te veguis un topping antes que jo, n'han begut ja tres. Acaben de venir dos seguits. Ah, que mola! Bueno, acaben de venir d'una tenda hipster de tes. Que pensen? És raro de collons, A veure, tenen unes coses un poc estranyes, però bueno. M'estàs gravant? Què intentes fer? Intenta explotar una bombolla per després posar la càmera lenta. Però no me surt. I ja he tacat sota la paret d'aquí. Senyor propietari, perdó. Senyor propietari de la paret. No està culpa meva. Què te passa? Que quan has enfocat la paret també. Mira que anaves aquí. Queda tan poc Ara que no pres sé. que en Joker. Vale, ja. M'estic pixant, pixi de corda, ja ho veuràs. Una marca fina. Presenta. No. El italià és com el que han posat de meló. No. No sabeu, però... T'ho encantat, estan les seves joietes. Ja ho veus. Ja ho tenc gravat. Jo ho tenc gravat. És una porca. No us passeu. Mira el Ai, quina- ferrutge de Josep. No pagui això que te robin. La porca de Lloset, de Duclinex. Aquí no saben res. Mira, la porca ja va tota vermella. És una niura petita. Què dius? No.